Hola, jo sóc la Cinta, vaig estudiar lingüística abans d'arribar aquí. Ara estic estudiant el màster de primatologia que ofereix la UdG amb Fundació Mona. A priori sembla que no tingui gaire relació, no?, lingüística amb primatologia, però realment sí, té molta relació, està molt vinculat al sistema de comunicació animal, de primats i d'humans. I a més, crec sincerament que és una de les millors decisions que he pres fins ara, no només per tot el tema, a mi sempre m'han motivat els primats des de petita, m'encantaven, però crec que és una molt bona oportunitat, no només per els coneixements que adquireixen i que adquireixes i que tu pots treure d'aquí, sinó també pel tracte humà que reps. A la universitat ets un número normalment, número de matrícula, aquí no, és un ambient molt familiar, sempre que necessites ajuda tens algú que t'ofereix i realment això s'agraeix molt, és un tracte molt proper i et preparen realment per moltes coses. Jo, sincerament, sortint de la universitat, sabia que havia après molts conceptes però no els sabia aplicar tots, ni molt menys, i aquí surto pensant que si demà em surt una feina de primatologia, crec que puc afrontar-la bé.